Té la paraula el senyor Vidal Aragonés en nom de la CUP Crida Constituent. Gràcies. Gràcies. Molt bon dia a tots i totes i d'una manera molt especial als i les representants dels treballadors i les treballadores del sector de l'administració de justícia. Em permetran que facin dues qüestions prèvies. La primera, consellera, una pregunta. Podem sortir avui explicant que el monument a l'Ebre, a Tortosa, es retira? Podrem sortir? Sortirà la consellera avui i farà aquesta manifestació, que és en la línia que semblava que plantejava de la seva intervenció? I la segona, molt òbvia, però que no hauríem d'oblidar. Estem davant d'una conselleria de justícia que no és titular del poder judicial, per una banda, i que té una mínima capacitat de creació normativa. Per tant, segurament podríem parlar que té poc de justícia en la seva expressió i té molt de legalitat. Això sí, en allò que poden ser i són les seves competències, podria tenir molt, molt de justícia i ens permetran que l'anàlisi que hem fet des dels darrers anys manifestem que no la veiem. No la veiem, a més, seguint un fil, que és el que la pròpia consellera en un moment determinat plantejava, que era el de la dimensió de la tragèdia. Dimensió de la tragèdia, en primer lloc, a la pròpia administració de justícia. Administració que segurament és una de les que té uns nivells de temporalitat en els seus treballadors i les treballadores més alt. Consellera, hem mirat les dades, som incapaços, i ho diem amb tota humilitat, de saber si la temporalitat la situem al 33%, al 40%, el que sí que veiem fins i tot que hi ha algunes parts de l'administració, de la seva administració, on el nivell és el 100 o el 90%. Per tant, la necessitat de transformar aquestes places vacants, no parlem de la temporalitat en general, en places estabilitzades. En segon lloc, en quant a condicions de treball, no pot ser que hi hagi treballadors i treballadores en una situació d'incapacitat temporal a les oficines judicials i que dos o tres mesos després es valori quina és la càrrega de treball en aquesta oficina i a partir d'aquell moment es posin mitjans de substitució. No pot ser tampoc, i no és anecdòtic el que li faré referència ara, que hi hagi treballadors i treballadores de l'administració de justícia que porten el seu bolígraf de casa, que a la vegada també, quan volen demanar que els canviïn la cadira, una cosa tan normal, perquè no funciona la cadira, hagin de fer una actuació concreta de prevenció de riscos laborals. Així ens ho comuniquen, vostès ho poden confirmar, què passa quan un treballador o una treballadora vol que li canviï la cadira en alguns llocs de l'administració de justícia. Tema de jutjats sense paper, doncs ens hauria agradat millor els resultats, hem d'abordar-ho amb més profunditat. El que tampoc no podem tenir és una realitat on arribem de vegades als jutjats i ens pregunten el primer que si portem l'escàner portàtil o si portem paper. Això no pot ser una realitat dels nostres jutjats, no poden funcionar d'aquesta manera. I els diem també, l'administració de justícia s'aguanta per la bona fe, per la màxima diligència dels seus treballadors i les treballadores, però no ens ha vingut ni tan sols en allò que podia ser una possibilitat alternativa, el cas concret de la Ciutat de la Justícia a Barcelona, que havia de jugar un paper central de veure com milloraven les oficines. Tenim molts jutjats que tenen molt menys espai i en pitjor organització del que tenien abans d'anar a la Ciutat de la Justícia, i això segurament respon a una manca de bona planificació en l'estructura. El català als jutjats no és un problema de manca de percepció dels que s'apropen a l'administració de justícia. Posarem alguns exemples sobre els que s'hauria d'actuar magistrats i magistrades, alguns, no és generalitzat, evidentment, alguns jutges, que per una part desconeixen la normativa de drets lingüístics. I ho diem amb tot el respecte. Això sí, hi ha alguns i algunes que no la desconeixen, la menyspreen. I sobre els que la menyspreen, evidentment, haurien d'actuar d'una manera molt clara, perquè s'està vulnerant el dret a la tutela judicial efectiva. Quan algú no pot anar a l'administració de justícia en la seva pròpia llengua, s'està vulnerant un dret fonamental. Ja sabem que ens diran que es tracta de competències del Ministeri de Justícia o del Consell General del Poder Judicial, però busquem alternatives, i no únicament intents punitius, que no ens en sortirem, sinó un altre tipus. Presons i polítiques d'execució penal. Encara tenim un nivell de població reclusa molt alta, no s'ha parlat en anteriors intervencions, i hem de recordar sempre aquest caràcter de classe de la presó. Molts pocs delinqüents de coll blanc a la presó, poc temps passen a les presons, i presons plenes de persones que ja han patit la discriminació pròpia del sistema. Ha donat les dades d'actuació, de reinserció, i fins i tot la dada del 70% a què vostè feia referència és una bona dada, però hem de continuar en aquesta tasca i no veure que el 70% que no hi hagi reinserció és una bona opció. No se n'ha parlat del que en l'anterior legislatura ens van traslladar com a desenvolupament del protocol d'Estambul a les presons.
i estaria molt bé que ens fessin referència a com s'ha desenvolupat, si realment s'ha desenvolupat i si ha tingut resultats positius o resultats que ha tingut. Això sí, nosaltres, a banda de la implementació del protocol d'Estambul, sí que pensem que hi ha dos elements que hem de criticar en relació a les presons. Per una part, els DER i per altra, les contencions als interns. Per nosaltres, el DER és un espai fos i tancat de control. Pensem, a més, que en els departaments de règim tancat hi ha una manca d'intervenció i que fins i tot alguns centres, i ho diem així, alguns centres, no es compleixen les mínimes condicions estructurals. També sobre les contencions, allò que en l'àmbit de presons anomenen el Superman. Volem fer referència que en la forma que evidentment es desenvolupa, a nosaltres no ens trobaran. I volem fer una altra referència. Això no és responsabilitat dels funcionaris i les funcionàries de presons. No són ells els responsables quan hi ha després una mala praxis. És el sistema que organitza qui ha de tenir les responsabilitats. Volem també recordar els presos de l'economat o dels economats a les presons, que tenen una reproducció de caràcter absolutament classista, i no oblidar-nos, sobretot, també dels funcionaris i les funcionàries de presons. No funcionaran les presons amb les condicions de treball que tenen els funcionaris i les funcionàries de presons, o actuen sobre les seves condicions de treball, o difícilment poden funcionar les presons. I en relació a presons, una darrera qüestió. És cert que la planta judicial és competència realment estatal, la planta com a tal, però també és ben cert que volem recordar que hi ha una càrrega dels jutjats de vigilància penitenciària que fa que la seva actuació, evidentment, es minimitzi en quant a l'efectivitat de drets. I vaig acabant, però hi ha hagut més 9, més 3, més 1 i més 3, i per tant intentaré fer més 1 i mig. En tercer lloc, la justícia juvenil, una petita referència, recordar que no són presons, el recordar que en molts supòsits hi ha un ús excessiu de la força, i per una altra banda, no socialitzin el dolor de les famílies. Ens referim a un supòsit, tancament de centre de menors de Montilivi. El que això suposa, evidentment, no és únicament pels menors, sinó també per les seves famílies, que han de veure com es desplacen de les terres de Girona, de les comarques de Girona, a d'altres punts dels païns. Per tant, comencem ja a repensar com no únicament revertim les retallades, sinó fem créixer l'administració de justícia. No em dóna temps a més, perquè tinc únicament 5 minuts, però en la segona intervenció faré referència a altres qüestions que ha plantejat la consellera. Gràcies, diputat.